llacs. Quan us banyeu, seguiu sempre les indicacions dels socorristes i feu cas a la bandera. Verda, permès el bany. Groga, precaució. I vermella, prohibit el bany. No us banyeu si esteu cansats o us trobeu malament. No entreu de cop a l'aigua la primera vegada que us banyeu, després de menjar, d'haver pres molta estona al sol o d'haver fet exercici físic intens. Vigileu els nens en tot moment. Si no saben nedar, assegureu-vos que duguin posats braçals o flotador. Eviteu estar-vos massa estona al sol. Per protegir-vos, utilitzeu parasols, samarretes, ulleres de sol, etc. No us banyeu allà on entren i surten barques, patins d'aigua o motos aquàtiques. Més informació al web interior.gencat.cat/platges o /bany interior.